Hola de nou, estimades i estimats. En aquest tercer vídeo de la sèrie dels instruments musicals anem a parlar dels instruments electrònics, que també es poden dir instruments electròfons, que, com el seu nom indica, són aquells instruments que necessiten de l'energia elèctrica per a sonar. Els instruments electrònics s'inventen a principis del segle XX, juntament amb l'energia elèctrica, i realment la majoria d'ells simplement són instruments normals tal i com els coneixem, però que utilitzen de l'energia elèctrica per a sonar a més potència. És a dir, que tindrem guitarres elèctriques, baixos elèctrics, bateries elèctriques, inclús violins o instruments de vent que també estan electrificats. Per tal de poder emetre el seu so i sobretot de manipular-lo, els instruments electrònics necessiten d'un aparell que es diu amplificador i que té un altaveu, que és per on eixirà el so. Anem a veure ja una sèrie de vídeos en alguns dels instruments elèctrics més importants. En el cas del vídeo de la bateria, veureu una bateria mixta, és a dir, mig elèctrica, mig acústica. Espero que us agraden.
eren xulos els vídeos, Espero que us hagi agradat molt la sèrie d'instruments musicals que hem fet. Ens veiem!